És la zona d'acampada de vora al Santuari de Lluc. Aquest dia té un 100% d'ocupació. També l'hostatgeria està plena. Campistes, senderistes i ciclistes aprofiten aquests dies de festa per visitar aquest paratge a la Serra de Tramuntana. Bon dia. Incertesa al sector dels carburants per la decisió dels països exportadors de petroli de limitar-ne la producció. Quatre dies després de l'anunci de l'OPEP, els preus es mantenen estables, però els benziners de les illes reconeixen que és molt mal de predir què passarà en les properes setmanes. Avui, la benzina 95 es paga a una mitjana d'un euro amb 70 cèntims al litre. El dièsel costa un euro i mig de mitja. I atenció a les imatges que vos mostrarem a continuació. Ja vos avisam que poden ferir la vostra sensibilitat. És el moment en què cinc homes armats assalten dilluns passat una finca de Sant Joan per robar una plantació il·legal de marihuana. Una càmera de seguretat ho va captar tot. Els propietaris de la plantació, alertats per aquestes imatges, varen sorprendre els assaltants i es varen enfrontar a ells armats amb pistoles, ganivets i pals. Ahir varen passar a disposició judicial i avui ja han dormit a la presó. Creix la venda de ciclomotors a les illes. Entre gener i març se n'han venut més de 30%. Alguns usuaris expliquen que s'han decantat per aquest mitjà amb pesos pel preu de la benzina, els embossos i els problemes d'aparcament. Només a Palma hi ha 42.000 motos i ciclomotors matriculats. I una desena de mestres de Formentera no tenen allotjament garantit a partir del mes de maig. El curs escolar no acaba fins a final de juny, però el contracte de lloguer de molts d'aquests mestres de fora de l'illa finalitza un mes abans. Els docents afectats expliquen que renunciar a la plaça suposaria una penalització de 2 anys i reclamen solucions a l'administració. I un miler de persones han assistit avui a la representació del Via Crucis de Llorenç Mollà. Una vintena d'actors han reviscut la passió de Crist a les voltes de Palma, que es consolida per segon any consecutiu com a escenari d'aquesta representació. I multitudinària processó del Crist de la Sang que hi vespre Palma. Totes les confraries de la ciutat varen participar en un dels actes més esperats de la Setmana Santa de les Illes. Fins i tot la reina emèrita hi va assistir. La processó es va allargar fins a les 3:30 de la matinada.